Ei! Hola, què tal? Doncs benvinguts. Jo volia venir a explicar-vos històries aquí a Blanes per Sant Jordi, però com que estem confinats no he pogut venir. Però això sí, el que sí que puc fer és enviar-vos un conte. I avui és el que farem. Mireu, us explicaré una història fantàstica, un conte fantàstic. Us explicaré la història de Sant Jordi. No, però no patiu, que no serà la història que tots ja sabeu. Serà una història que hem fet els de la minúscula i espero que us agradi. Però primer de tot, anem a veure. Vosaltres, com esteu? Aviam, no he començat gaire bé. Ho farem diferent. Mireu, us tocaré la guitarra. I la guitarra? Ja està. Ara sí! Doncs bé, ara farem una cosa. Jo us pregunto com esteu i vosaltres, des de casa, em contesteu. Mireu, farem una cosa. Jo diré... Hola, nens, què tal i com esteu? No ho sento. Mira, jo si us pregunto com esteu, m'heu de contestar ben fort. Molt bé! D'acord? Provem-ho? I hola a tots, què tal i com esteu? I les vostres amistats com van? Molt bé, farem el possible per ser bons amics. I hola a tots, què tal i com esteu? Creieu que podeu cridar una mica més? Fem una cosa. Ara cridarem molt i molt fort. Quan jo us digui, hola nens, què tal i com esteu? Vosaltres heu de dir, molt bé! D'acord? Sí? Provem-ho. Un, dos, tres, i hola nens, què tal i com esteu? I les vostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. I hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé! Un aplaudiment per vosaltres! Ho heu fet superbé! Ara almenys ja sé que esteu molt bé i això és molt important per abans d'una història com la que us explicaré jo avui. Per tant, ara sí! Doncs bé, la història que us porto avui no és la llegenda de Sant Jordi. Nosaltres li hem dit la llegenda de Sant Jordi el Revés! Mireu, aquesta història va començar un dia en un castell molt bonic on hi vivia una princesa, la nostra petita princesa. Aquesta princesa estava cuinant a casa i estava, vinga, ara això així, ara això aixàs, ara així, ara clac, ara cloc. Però aquesta princesa, tan tranquil·la que estava, de cop va aparèixer a l'altre cantó de la porta un ésser de color verd. Un ésser... No és un cargol, és diferent, una mica més gros. Era un ésser de color verd, així, amb una cara d'enfadat. No era un guàrdia civil, era color verd, però no era així. Com era? Ni tampoc una granota. Era... A veure, era... com us ho diria? A veure si ho endevineu. Té la boca grossa... No? De color verd, ara per Sant Jordi n'hi ha molts. Ho sabeu ja? Sí! Era un drac! Com aquest! No us agrada el meu drac? Aquest drac és molt petit! Val, d'acord, una mica més gros. No sé, com aquest, d'aquí darrere. Continua sent molt petit, més gros. A veure... pot ser un drac? Sí, ja ho sé.
Era un drac com aquest. Un drac com aquest sí que t'agrada més, oi? Fantàstic! Doncs la princesa va dir: Oh, un drac! Se'm vol menjar! i el drac va entrar. Hola, princesa. Un drac! Se'm vol menjar! Se'm menjarà! No t'espantis. Fora! Jo no et vull menjar. És que estava allà a la cova i allà a la cova m'ha vingut una olor molt bona. I he pensat que potser em podries donar alguna cosa per menjar. Té gana! Se'm vol menjar! No, que jo soc vegetarià, no tinc gana, però no et menjaré. Un drac vegetarià? És Vegetarià. impossible! Si ets vegetarià, què menges? Doncs menjo enciam, cols de Brussel·les, cogombre, carbassó, espàrrecs, també. Doncs justament estava fent una truita d'espàrrecs. Què en vols? M'encantaria! Una truita d'espàrrecs seria fantàstic, sí! M'agraden molt les truites d'espàrrecs. Oh, Doncs té, El drac, després de menjar-se aquella truita d'espàrrecs, el drac estava tan content que li va venir una idea al cap que mai a cap altre drac se li havia passat, que era dir-li això. princesa, és que això que m'has donat era molt bo. I he pensat que no ho sé, potser et vindria de gust, no sé, anar a donar una volta amb mi. una princesa com jo? Anar a donar una volta amb tu? D'acord! Vinga, va! D'acord, val! Fantàstic, sí! I tant que van anar a donar una volta, no només van anar a donar una volta, se'n van anar tots juntets passejant alegrement. Després se'n van anar a nedar, que al drac li agradava molt. Primer van nedar endavant, endarrere, de costat. I tots dos s'ho van passar molt bé fins que el drac es va posar davant de la princesa i li va dir: M'ho he passat molt bé, princesa. Princesa, vols casar-te amb mi? Com? Casar-nos? Sí! Fantàstic! El drac i la princesa van decidir casar-se. Això sí, per anar a viure al castell, perquè a les princeses les coves de drac no s'hi agraden. Per tant, el drac va marxar cap a la cova a fer les maletes i la princesa es va quedar a casa ben contenta, esperant que per fi la princesa es casaria. Però alguna cosa va passar. Mentre la princesa estava preparant unes coses, va sonar el timbre. I mireu què va passar. Oh, que bé que m'ho caso! Per fi em caso! Oh, ai, el meu drac! Oh, ha sonat el timbre! Endavant! Hola, princesa! Ja sóc aquí. Soc Sant Jordi Arcavaller. El cavaller més guapo, el més bo i el més xulo de tot.
i he vingut fins aquí per portar-te una super notícia. He decidit casar-me i penso casar-me amb tu. Però, Sant Jordi, però què dius ara? No em penso casar amb tu. Però, princesa, però per què? Com és que no vols casar-te amb mi si totes les princeses voldrien casar-se amb mi? Però no entens res? Sant Jordi, em caso amb el drac. Què? Com que tu te cases amb el drac? Què estàs dient, home? Que sí, que em caso amb el drac. Però que tu no pots casar amb el drac si el drac menja princesa. No, el meu drac és un drac vegetarià. Ara ho entenc tot. Aquest drac, princesa, t'està enganyant. Aquest drac se't vol menjar. No, el meu drac és vegetarià i no se'm menjarà. Me'n vaig allà a la cova i mataré aquest drac. El partiré en dos. Fu! Xa, li faré. I ja veuràs tu. I quan acabi amb el drac, vindré a buscar-te, amor meu. Que no li facis res al drac. Ai, pobra, que està enganyada, que te vol enganyar aquest drac. Però no pateixi, que per això Sant Jordi el cavaller ja està aquí. Deixa't d'històries. Ai, me'n vaig a buscar el drac. Sant Jordi! Sant Jordi va decidir anar a buscar el drac per matar-lo. Perquè no volia que es casés amb la princesa. Pensava que el drac l'havia enganyat i que tot això era una trampa. I la princesa, quan menys ho esperés, el drac se la menjaria. Però la princesa no hi va estar d'acord. Sant Jordi va anar cap a la cova del drac i quan va anar allà va començar una gran batalla. Bé, de fet, no tant, perquè Sant Jordi era molt petit al cantó del drac. I va ser una baralla més o menys així. Sant Jordi, sisplau, vols parar? No, que no deixaré, que enganyi la princesa. Que no deixaré que enganyi la princesa. Sant Jordi, que jo no vull menjar cap princesa. Jo estimo la princesa. És mentira. Va, sisplau, Sant Jordi, home. Que no, Ai, Sant Jordi, prou. Prou! Sant Jordi! Prou! S'ha acabat! Jo i el drac ens estimem. Tu no hi pinta res aquí. Sant Jordi, mira, farem una cosa. Si vols, et puc presentar una amiga meva princesa que viu en aquella muntanya d'allà. Així, per fi, et casaràs. I és una princesa molt guapa, ja veuràs, te'n caurà molt bé. A sobre és així alteta, guapa, així com a tu t'agraden, Sant Jordi. Segur, princesa? Segur que sí? Doncs me'n vaig a buscar la princesa i així em casaré. Tu topet, princesa. Adéu. Drac! Ai, princesa. Sant Jordi va decidir marxar a buscar altres princeses i la nostra princesa va aconseguir casar-se amb el drac. Qui ho hagués dit? Una princesa com aquesta casada amb un drac. I és que no totes les llegendes són com diuen. Aquesta és la nostra història del Sant Jordi. És el Sant Jordi al revés. I ara, vosaltres podeu escriure la vostra pròpia història. Podeu fer que Sant Jordi es casés amb el drac. Per què no? No sé, això cadascú de vosaltres que pensi com vol fer la seva història. Ara sí, jo me'n vaig, però per acomiadar-me, com millor que amb una cançó. A veure, la guitarra. Sí, 1, 2, 3, guitarra. I diu... I passiu bé, i moltes gràcies.
que estigueu molt i molt bé. Des de la minúscula us volem enviar aquest conte, però també una enorme abraçada. Que vagi molt bé. Adéu-siau! Adéu!